Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tingues sort i que trobes el que t'ha mancat amb mi. Si em dius que vull que el sol faci el dia molt més lleu. El Visc Fòrum Castelló en Transició, impulsat per la Fundació Noves Sendes, reuneix desenes de persones i entitats disposades a aprendre i treballar conjuntament amb la finalitat d'acompanyar un canvi de model. Visitem la localitat de Betxí, municipi de la Plana Baixa, que acull la trobada, per a saber què és i en què consisteix la transició ecosocial. Anem a formalitzar la nostra inscripció. El Visc Fòrum Castelló en Transició està promogut per la Fundació Noves Sendes i compta amb el suport de la Diputació Provincial de Castelló i de l'Ajuntament de Betxí. La seva jove alcaldessa, Carla Nebot, va ser l'encarregada d'inaugurar les jornades. Espero que gaudim molt i que entre tots puguem fer d'un municipi, d'una província molt millor amb les idees de tots. Moltes gràcies. Fundació Noves Sendes som una fundació comunitària i com a tal volem fomentar el diàleg i la participació ciutadana. El Visc, el que volem en el Visc és aglutinar diferents opinions, persones, organitzacions al voltant d'una reflexió conjunta que s'apeguen al Visc per a que puguem ser més forts i puguem reflexionar cap a la província de Castelló que volem. Ara mateix anem a escoltar la ponència de la biòloga Eva Vilaseca, que participarà virtualment, però ens ha enviat també un vídeo. Mireu. Davant la creixent crisi climàtica i ecològica que ja vivim en el nostre dia a dia, davant l'urgència del moment d'actuar ja i contra la proposta del capitalisme verd que perpetua les lògiques de sempre i segueix sota el servei del mercat i de les èlits, és més urgent que mai. De fet, és vital que impulsem un canvi de rumb cap a una transició ecològica feta des de la justícia social i la democràcia econòmica. Per això proposem la construcció de nous espais polítics, noves institucions populars, amb la capacitat, amb la voluntat i el desig d'impulsar aquesta transició ecològica que necessitem, que no és més que una transició on hi càpiga tothom, que no deixi ningú enrere, que ens doti de la fortalesa i la resiliència necessàries per fer front als efectes de la crisi ecològica que estem vivint i que viurem, i que faci també d'aquest moment de crisi una oportunitat per construir futurs possibles, desitjables i futurs on valgui la pena viure. Acaba de començar la ponència de Maite Montó. És escriptora, activista, divulgadora ambiental i representant de la campanya Stop Ecocidio per la Hispana. Ara anem a escoltar-la, però després parlarem amb ella. Sociedades en las que vivimos. Entonces, somos muchos más en este planeta cambiando las cosas de lo que parece, porque eso no sale en televisión. En televisión solo salen las tragedias, tristemente, ¿no? Pero no sale el cómo la gente en todo el planeta se está poniendo en marcha para crear un mundo mejor y para defender el mundo que tenemos, porque tenemos un planeta maravilloso. Ahora hay que defenderlo, porque se está produciendo un ataque brutal. La transición ecosocial es un paso totalmente necesario en el que tenemos que involucrarnos toda la ciudadanía para cambiar la sociedad en que vivimos y llevar a nuestras sociedades hacia un mundo en el que se ponga la solidaridad y la vida encima de la mesa, que lo que más importe sea el cuidado de las personas, el cuidado de las relaciones, el cuidado del medio ambiente, el cuidado de las cosas que consumimos, el cuidado de absolutamente todo en nuestras vidas. En eso consiste una transformación ecosocial, desde nuestras casas, desde la educación, nuestros puestos de trabajo, una revolución. Y piensa que si hay algo que tú tienes ahora mismo puede hacer daño a tu hijo o a tu nieto o le va a impedir tener una vida sana, entonces no es bueno.
lo tienes que dejar, tienes que ir a por otras opciones que no sean dañinas. Entonces, el cambio de paradigma consiste en eso, del cortoplacismo a decir, no, mirar por las generaciones que vienen detrás. Y el tiempo lo ponen ellas, la línea temporal lo ponen ellos. Exige a los representantes políticos que tienen que colaborar en este cambio de paradigma y que fomenten todas las prácticas que sean por el bien común y por el futuro del planeta, de la vida en el planeta. El Visc també ha sigut punt de trobada per als moviments socials i ambientals del territori castellonenc, que han exposat les principals problemàtiques a les quals s'enfronten i quina és la seva tasca per a solucionar-les. Lluitar contra allò que destruís la nostra terra. No? En aquest cas, els projectes, macroprojectes energètics, hem de combatre'ls i això és la nostra tasca. Però alhora també intentem proposar, no? En aquest cas, comunitats energètiques, fomentar l'autoconsum. Treballem en la gent dels vaixells de rescat, els que van per la Mediterrània i que quan venen a Borriana, que és un port solidari, ens encarreguem de cuidar-los. És una cosa xicoteta, però que arriba a molta gent i sí que en això donem visibilitat a un problema que potser no se veu molt i des d'on puguem arribar nosaltres, donar visibilitat és començar a solucionar-ho. L'Acció Ecologista Agro és una entitat ja a nivell de país considerable que està presentant recursos en molts dels projectes de macroplantes i pais que s'estan fent. Nosaltres, modestament, els voluntaris sèniors, el nostre marc d'actuació és la Marxal d'Almenara. Allí fem llavors de custòdia del territori i custòdia d'algunes xicotetes propietats que té Acció Ecologista Agro adquirides per subscripció popular. El que preteníem un poc en aquestes jornades és primer conèixer tots els moviments socials que ara mateix estan fent possible un present millor, no? Que estan lluitant per aquestes problemàtiques que tenim actualment i després com juntar-los i poder apegar-los. No? La idea del nostre logo, que és el Visc, la planta esta, no? Un poc aixina que tenia aquestes capacitats d'ajuntar a la gent i de beneir un poc les aliances. No? I la nostra intenció és que d'ací puguen existir molts contactes i moltes aliances entre diferents moviments, no? Que ens conduïsquen a aquesta transició ecosocial o a aquest futur possible, no? Que volem. Que demà el territori, no? Moltes vegades Acabem d'encetar la segona jornada del Visc. Hem escoltat Jordi García, col·laborador de la Directa al País Valencià, parlant de quin és el paper dels mitjans de comunicació a la transició ecosocial. En una societat que justifica el benefici per damunt de tot, doncs queda molt poc d'espai, no? Molt poca cabuda per a l'ètica i per a un periodisme i una informació rigorosa i de qualitat. I crec que no acabem de ser conscients de la importància que té estar ben informades. No? Molta gent parla d'això com el quart poder perquè realment té una importància cabdal i jo aniria més enllà. Jo penso que qui controla els mitjans de comunicació ara mateixa controla moltíssimes coses. Els mitjans de comunicació han de ser de la gent. Si no són de la gent i segueixen sent de les empreses, poca cosa canviarà. En la mesura en què tinguem capacitat les persones i els moviments de fer nostres mitjans que siguin capaços de posar la veritat en el centre, seran una ferramenta útil per a dur endavant aquest canvi i aquesta transició. La transició ecosocial és aquest camí que inevitablement haurem de fer cap a un costat o cap a un altre, no? En el que s'ha posat damunt de la taula que el món en el que estem vivint, la manera que estem vivint, en el model socioeconòmic imperant, és insostenible i necessitem transitar, no? Com diu la paraula, necessitem fer un camí cap a un model que els ecosistemes puguen viure en harmonia entre ells, que no serà fàcil, no ens ho posaran fàcil tots aquells agents que governen, no? O que mantenen l'estatu quo, però que l'hem de fer sí o sí perquè no ens queda una altra per a sobreviure com a persones que estan involucrades en un ecosistema més ampli. Les i els participants al Visc Fòrum han generat un marc col·lectiu a través del diàleg i la hibridació d'idees per tal de sumar esforços i buscar possibles solucions als reptes que plantegen la crisi climàtica i la situació econòmica global. El 2023
Les dinàmiques han estat facilitades per l'equip de la cooperativa castellonenca Transversal. La cooperativa Transversal ens dediquem, entre altres coses, o principalment, al foment de l'economia social i solidària, que és aquest altre model econòmic, productiu i de consum que posa la vida de les persones en el centre i les necessitats humanes reals en el centre. Ho fem des de diferents òptiques, treballem temes d'energia, temes de feminisme, però també acompanyem a altres persones a organitzar-se per a posar en marxa els seus propis projectes. Del que tracta el fòrum és de produir una connexió efectiva i productiva entre els actius presents al nostre territori i generar aquest punt de trobada on posar en comú i compartir coneixement, per tal d'augmentar així la nostra capacitat de resposta comunitària. El BISC fa possible un procés de treball conjunt on totes aquestes persones i moltes més estan aprenent què és la transició ecosocial. Anem a veure com va este laboratori. Yolanda, després d'aquestes hores de treball hacia el BISC, com podries descriure la transició ecosocial? Pues ara mateix el que sent és que hi ha molta energia, la gent té moltes ganes de canvi i pensa que s'estan trobant moltes solucions que tal volta estan amagades davall d'una pedreta i a partir d'aquí crec que poden créixer iniciatives almenys provincials o locals molt interessants. Fins ara he après que hi ha molts col·lectius a Castelló amb moltíssimes iniciatives, ganes de canviar, amb una vocació transformadora i he conegut, ho hem après més d'un sistema de comunicació diferent, de la directa, i per ahí estem identificant problemàtiques, solucions y un camí cap a un caminar en el futuro. Yo creo que es el paso de modos de producción actuales que nos están generando problemas e impacto al planeta, impacto negativo, y transformar ese impacto, buscar otras formas de hacer las cosas, producir, consumir y generar y organizarnos de manera diferente para mejorar el impacto en nosotros y en el ambiente, en el mundo. Es necesaria, ¿no? Obviamente, creo que ahora estamos tomando conciencia, ¿no? Que nuestro modelo está disfuncionando. Se escucha mucho en la agenda y todo, ¿no? Crisis, y creo que tenemos que ya empezar a aportar soluciones y pensamos firmemente que toda la lógica de transición es necesaria, ¿no? Obviamente eso se van a necesitar replantear muchas cosas, lo haremos o por ideología, pero también creo que por necesidad. Entonces hay muchas experiencias que van surgiendo en los territorios, en los pueblos, y eso da bastante optimismo si eso pueda crecer, conectarse y encontrar sinergias entre todas estas iniciativas. Jo crec que per així se comença, regalar-se llavors, com dient, coneixent la gent i començant a connectar-se des de les institucions, també les iniciatives i entitats socials i solidàries, no? I ambientals de la comarca, per a poder treballar conjuntament entre l'administració i les iniciatives estes per a tirar endavant cap a aquest futur sostenible que tant necessitem. Jo crec que iniciatives com aquesta són molt importants perquè veus molta gent que està per treballar en conjunt i això és vital per a qualsevol cosa. El públic ve amb cartolines plenes de bones idees, de reflexions, de pensaments, i ens encantaria que ens contaren alguna cosa del que han estat treballant. La clau de la transició ecosocial està escrita així? Jo trobo que, si no la clau, part de la clau està escrita així, sí. A veure, ens la pots explicar així breument? Sí, per exemple, nosaltres estàvem a l'àmbit de l'energia i hem posat que un poc el principal és treballar l'empatia i l'empoderament individual, sobretot cap a la interacció col·lectiva, un poc el conèixer també iniciatives que ja estan treballant això i que la gent sàpiga que es pot fer. El tema de producción de proximidad y canales cortos de comercialización, un mapa de la soberanía alimentaria, el horta del ratonar también. Y luego, por último, es tema de cómo financiar todo esto, pues finanzas éticas, como puede ser FIARE o la COP57. Luego otras también relacionadas con lo que estamos hablando de mercados, la Xarxa de intercambio, Atornalló. Bueno. Y en el tema de problemáticas, bueno, pues alguien ha dicho, si pusiéramos aquí capitalismo, pues ya como que el problema lo tendríamos solucionado, pero... Les taules de treball han servit per a identificar problemes i aportar les possibles solucions.
que es van ficar en comú a l'espai de les grades de l'Àgora de Betxí, convertint la sobretaula en un veritable espai de diàleg i reflexió. Que no, que al final els esforços disgregats units tenen un poquet més de força. Tindré la capacitat de denunciar que s'està fent mal al territori, no? Jo puc pensar en les balenes, adoro les tortugues i adoro els osos polars. Però també adoro el samaruc, l'Emis orbicularis i el Quercus piriraica. De quina manera, socialment, col·lectiva o individualment, jo puc denunciar els ecocidis locals? Perquè tot el que és molt bonic, però està molt llunyà. El tema dels recursos, el tema de l'ecologisme, no? Del decreixement, de tots aquests conceptes que estem manejant el dia a dia, pense que el compartir, el fer coses en comú nos beneficia a tots y es lo más ecológico que pueden hacer. Un poco que tenemos que aprender a empezar a trabajar en conjunto, ¿okay? Y romper un poco la inercia de las convocatorias que nos hacen competir o que hacen que cada quien esté fragmentado, ¿no? Yo creo que una de las cosas interesantes que me pasó aquí es, oye, como dicen ustedes, hostia, que hay un montón de organizaciones que están por la labor, ¿no? Y que están haciendo cosas desde los territorios, desde cada quien individual, no tiene sentido, pero yo creo que a estas alturas también los mapeos son importantes. O sea, este tipo de foros sirven también como mapeo. Que nuestro reto, tanto a nivel individual como movimiento, es poner nuestras energías en eso que es positivo, ¿no? Y en vez de estar cansados de estar tantos años luchando, vamos a apoyarnos, vamos a vivir el cooperativismo, que me encanta la propuesta de los compañeros. Sí, vamos a hacer algo concreto, todos juntos, algo que nos haga sentirnos parte de esto y de forma cómoda, de forma que nos sintamos bien, que nos sintamos con ganas de crear, de hacer, de vivir ya ese mundo que queremos. Però l'ingeni ens farà ser millors. Jo crec que no tenim una altra, que cohesionamos, que apegamos al BIS, que aglutinar és que som en la província de Castelló, que estem treballant. Me dona igual el posicionament teòric, perquè al final no som tants. I bueno, la Fundació Noves Sendes hem fet un pas, hem pogut congregar així a gent interessant, diversitat, perquè jo crec que necessitem diversitat d'opinions, de perspectives i que no pensem tots exactament el mateix. I convidem a que continuen treballant. No hem solucionat aparentment res, però sí que hem ficat a treballar una intel·ligència col·lectiva que jo crec que és l'actiu més important que tenim i que a partir d'ahí és on tenim que reflexionar i si ens anem a casa una mica més animals que hem vingut. Hacer maltrato animal, que eso es malo para el planeta y no contaminar para el planeta. Si cuidamos el planeta, podemos hacer todo bien y que todo funcione. Sabeu, quan es parla del fil d'Ariadna, es parla de diferents arguments, deduccions, observacions que ens poden dur a la solució d'un problema, a triar un camí possible, una sortida. Doncs imaginant que tenim aquest fil entre les mans, anem a imaginar també que aquest fil és màgic i que ens va a fer connectar el present amb el passat i amb el futur. A continuació, ja sé que vos han fet spoiler i vos ho han dit este matí, anem a caminar pel riu. I allà anem a trobar unes escenes quotidianes, anem a retrobar-nos en un espai que és present i és vostre. I aquestes escenes quotidianes tal volta vos evoquen imatges o cants del passat. Doncs a mi m'agradaria, a nosaltres ens agradaria, que connectant aquest passat i aquest present anem mirant al futur i fent-nos una pregunta. Què voleu d'aquest espai per al futur? Com l'imagineu? Què voleu per vosaltres? I ara sí, sense més preàmbuls, jo vos convido a que ens alcem i caminem cap allà. Imaginàvem que l'equip d'organització del BISC volia que el públic poguera conèixer el paratge de la senda fluvial de Betxí d'una manera molt especial. El que farem ara és descobrir com és aquest lloc en el present per a imaginar com volem que siga en el futur. I sembla que hi ha sorpreses.
El públic participant al Visc ha pogut redescobrir el valuós paratge de la senda fluvial del riu Sec, capbussant-se en episodis històrics tan significatius com la revolta del Pantà, ocorreguda a l'any 1904. Aida, ja pots trencar la figura. Un aplaudiment, per favor. Aida, estàvem venint a figura que estàs fent supermolona, però ens estàvem preguntant, i sa pose combativa, per què? Bueno, perquè així en el poble tenim una història en la que gràcies a la Unió se va aconseguir remediar una injustícia, ja que en el temps de transició, quan se va començar a donar més peu als taronxers, se va veure que necessitàvem més aigua i se va planejar fer un pantà. Però va haver una persona molt interessada que va intentar privatitzar el subministre de l'aigua. Bueno, a banda, també és veritat que les obres se van anar retrasant per una cosa que passa en este terreny, que l'aigua se filtra i hi ha llocs on apareix o desapareix. Se dificultaren les obres, en un moment donat ell va tancar una comporta i no deixava subministre d'aigua al poble. Va haver un moment de crispació molt gran i el poble va decidir actuar i rebentar la comporta. O sigui, que es va revelar. Es van revelar. Parlem amb Jaume Puigalt, arquitecte enamorat dels paisatges fluvials, que al llarg dels últims anys ha treballat per tal de conservar la senda i obrir-la de nou per al gaudi de la ciutadania. Bueno, podríem considerar que el projecte comença l'any 2020. L'encàrrec era fer alguna cosa així com un procés participatiu i just arriba la Covid i aleshores haguem d'adaptar les dinàmiques i portem, per tant, 3 anys treballant en aquest projecte, però la realitat i la pregunta de quan va començar podria haver començat en 2014, quan les voluntàries del poble decidissin recuperar el dret d'ús d'aigua al netejar la sèquia i recuperar la infraestructura hidràulica, o podria haver començat en l'any 1904, quan el poble de Betxís alça en armes en la famosa revolta del Pantà per no perdre el dret d'ús i gestió de la seva font. Jo diria que esta senda és el rebost de la població. És a dir, és la salvaguarda i l'única garantia que té Betxí per garantir l'abastiment i la producció d'aliments. És a dir, si el món s'hi fica difícil, mentre Betxí tinga aigua i terra, podrà menjar. Què és el que més t'agrada de vindre així? Persones que tinguem certs coneixements, que posem els espais naturals en valor. Sobretot no pensant ja en nosaltres, pensant en ells. Ells han de saber què tenim així. Ells són els que han de veure, després ho hauran escrit i aleshores són els que hauran demà, són els que ens governaran. Ja no estarem nosaltres, d'acord? Aleshores haurem posat en valor tot el que té de si el riu, siga l'aigua, siguen els arbres, siga tot el que ens envolta, siguin les aus, siguin les garrofes o siguin les magranes, no? Però la performance itinerant també ha servit per destacar la riquesa natural del riu, conèixer els seus habitants alats o recollir la saviesa popular, gaudir del cant d'estil. Pavores i enganye al pobre Joaquín, que si no l'enganye ja no ne tindré cap. Quedaré fadrina fins a haver finat. Quedaré fadrina fins a haver finat. Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tingues sort i que trobes el que t'ha mancat amb mi. Si em dius et vull que el sol faci el dia molt més llarg i així robant temps al temps un rellotge aturat, que tingues sort i que trobes el que ens va mancar
ahir. I així prenc tot el que et pugui donar, el camí que a poc descrius, el demà, que demà m'encara el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Si vens amb mi, no demanis un camí planer, ni estels d'argent, ni un demà ple de promeses, sols un poc de sort. Que la vida ens doni un camí ben llarg. I així prenc tot el fil que et pugui donar, el camí que a poc descrius, el demà, que demà m'encara el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Molt bé, gràcies. Gràcies. Gràcies.